Campanar de València, este edifici està sent absolutament consumit per les flames. El foc s'ha contagiat a l'edifici colindant, conforme esteu veient. Estem en l'entorn dels carrers General Avilés, Avinguda General Avilés, Mestre Rodrigo Luis Buñuel de València. Terrible incendi que s'ha provocat al voltant de les 5 i mitja de la vesprada i, com veuen, en apenes una hora l'edifici ha quedat completament devorat per les flames. La màxima preocupació ara mateixa és si ha donat temps a evacuar els veïns tant de l'edifici que està cremat com el que està ara mateix cremant-se, l'edifici colindant. I si n'hi haguera veïns ocupants en alguna de les vivendes. Ara mateixa ens traslladen la informació de que hi ha fins a 10 unitats, 10 dotacions de bombers treballant denodadament per a controlar, per a fer-se amb aquest foc que, com vegeu, ha contagiat, ha passat d'un edifici a l'altre a causa del vent. Testimonis, tenim dos unitats desplaçades ara mateix en directe per a traslladar-vos informació, parlant amb els veïns. La preocupació és màxima. Com vegeu ara mateix, les imatges són absolutament aterridores. Estem veient gent atrapada ara mateix, imatge en directe en els balcons de l'edifici colindant. Han eixit per un moment, entenem que per a fer algun tipus de crit d'ajuda i amb bon criteri han entrat cap a dins de l'edifici. El fum és realment, en fi, densíssim i molt perillós, i òbviament també les flames que han contagiat per la part superior del terrat a l'edifici colindant. Segons testimonis, l'incendi ha anat contagiant d'un balcó a un altre del mateix edifici. A causa dels encerts, del mobiliari que hi ha en els balcons, el vent i les cendres han anat propagant l'incendi d'un balcó a l'altre, i des de fa uns moments este és l'edifici colindant, el que ja està completament cremat, i en el que, en el cor, en un puny, estem relatant-vos la tremenda preocupació que des d'ací vos traslladem per estos veïns que estan, conforme acabem de veure, atrapats en la seva vivenda. Hem vist fa un moment a esta parella de veïns d'esta vivenda tractar de passar al balcó colindant per la...